El camp de futbol del Mas de Tous va ser el lloc escollit per a que les escoles del nostre municipi participaren d'unes jornades interescolars, per tal d'aprofitar tot el que han après sobre hoquei durant la realització del programa Palo i Bola. El programa Palo i Bola va començar en març, fent visites pels col·legis de la Pobla i deixant-los material per a que poguessin seguir fomentant aquest esport, mentre que el divendres 12 de maig va ser el dia d'ensenyar-ho i practicar-ho al camp. Han participado 5 colegios implicados en el programa y ahora tenemos a 180 niños de quinto de primaria jugando a hockey. La organización es fenomenal. Vinieron primero los monitores a darles unas clases, luego nos dejaron el material y como último han hecho esta jornada que está muy organizada, con los horarios muy claros y los chiquillos muy bien. Se lo están pasando muy bien, está muy bien. Ara, a la tercera fase, els alumnes han posat en pràctica tots els seus coneixements al camp i han mostrat totes les seues habilitats enfront d'altres col·legis companys. L'oratge va acompanyar i tots els estudiants han pogut gaudir dels partits. A més, este torneig ha despertat l'interès de molts menuts que no havien practicat fins ara l'hoquei. Ens agrada molt aquest esport i ha estat molt ben preparat. La unitat didàctica que hem pogut treballar de l'escola gràcies al club de hoquei ha estat molt bé. Y están muy contentos, muy motivados, preguntándome ya por el año que viene y que no sé y que quieren volver a repetirlo. Los niños preguntándome por escuela que ya quieren que esté creada para empezar a jugar y la verdad que es muy contento. La Federació d'Hockey dona per finalitzat el programa Palo i Bola a la Pobla, que ha servit per a donar a conèixer este esport i preparar un futur amb més oferta esportiva. A partir del próximo curso lo hemos hablado con el ayuntamiento, que aquí en el campo de fútbol Mas de Tous, entre el campo de fútbol y el de sala, crearemos la escuela para que a partir de septiembre-octubre del próximo curso, con los chicos que estén interesados, pues empezar a practicar el hockey como una oferta más de aquí de la Pobla. D'esta manera, esperem que amb l'arribada del nou curs s'ampliï el ventall de l'oferta esportiva de la Pobla.